你都不能玩。El Vic que aixecarà després d'aquesta falta. La primera falta que puja al marcador. Amb aquests primers 4 minuts de partit, només una falteta ha pujat al marcador. Jere amb la pilota. Ben obert. Cap a Uri. Uri li torna a Jere. Jere i gol del Vic. Gol, gol, gol del primer gol del partit. Gol del Vic. Gol de Jere després d'intentar penjar la pilota al mig del camp. Que la toqués. Matar però no aportaria la molt bona acció defensiva de Pau Cortiellas per recuperar d'aquest contraatac. David Yepes que intentava passar-la al segon pal a Albert Hernández. De cop, per l'entrada de David Yepes ha embogit una mica el partit. Quatre contraatacs ben ràpids. El Vic que torna a frenar la pilota, busca xut exterior i Oriol i gol del Vic. Xut exterior d'Uri. Pilota d'Ordóñez. Ordóñez que buscava el xut a les cames i a l'estic de David Yepes on el Sant Feliu intenta sortir el contraatac, penjant la pilota cap a Albert Hernández però el seu defensor l'ha tallat i ara s'ha fet mal al porter del Vic, els àrbitres encara no paren el partit i el Vic surt al contraatac. No ho he entès, gol del Vic, però no he entès si el seu porter estava al terra queixant-se de mal ni el propi. Doncs Uri preparat per tirar-li la pilota cap a en Guillem. Uri avança el xut, xuta i gol. Gol del Vic que aconsegueix avançar-se al marcador. Encara més 0-4. Rebot el queda David Yepes. David Yepes cap a Gisel. Segueix Gisel dins de l'àrea. No acaba amb res. La recupera Gil. Vic. Jere busca l'amago del xut. Filtra el passe cap a Roger. Però Roger no troba porteria. Segueix Roger però... s'anticipa molt bé Gisel Uller, encara que perd la pilota. Ai, llàstima, li ha quedat allà entre els patins, que si no... Ui, gol, gol! Ostres, quina llàstima, perquè era una gran aturada de Rue. Aquí Uri havia filtrat el passe al segon. En Nil, acaba perdent la pilota, la recupera Gil, busca Arnau, busca el xut! I vaja, xutàs d'Arnau, que acaba... Això... traspassant a en Guillem. Sí, sí, però és que això no...
salación desde el saque de centro. Daniel, jugando con Erika Díaz. Pau Muñoz. Daniel de nuevo. Díaz. Busca la diagonal. Juega con Pablo. Pablo hace tiro, defendido por Marcos. Bueno. Gol de Tordera. Gol de Tordera. La paró Ramón, pero le subió la bola por encima. Nada. Contraataque de Nico Torres. Defiende de Dani. Pau Muñoz. Nacho, tira bola alta. Vamos a la peligrosa. Aitor Concelo. Para Dani del Río. ¡Gol! ¡Oh! Gol de Fernando Rodríguez. Gran jugada. Aitor con Dani. Dani a la. Aitor Concelo. Aitor de velocidad. Muy bien. Aitor. Vale, la pieza, cuidado. Contraataque 3 contra 2. Ancho va a intentar defender. Bien, Fernando. Ya veo. Qué bueno, yo. Ancho, Dani del Río. Tiro peligroso. Nico con la bola. Partido muy dinámico ahora. Es Pablo. Delante de Ancho. Intenta irse con jugabilidad. Pasa de nuevo a su hermano. Pablo de nuevo. Se pasó de nuevo por el medio. De paso de Pablo. Golazo. Golazo de Pablo Torres. Se le escapó de la marca Ancho y nada que hacer. Gran gol. La de Orbes. Lo decía David Cantos. Estamos estado bastante autoritario con los jugadores de ambos equipos. Daniel, Paola. 9 segundos. Lo va a intentar Pablo seguro. Opción. Bien. Para Mágicos Gieites. Nacho. Un luchador nato, Marcos Gieites. Sigue peleando ahora con Nico Torres. Sale bien Nico. Nacho, que entra solo. Recuperó Ancho. No tengo ni idea de lo que ha pasado ahí. Clase está entrado. Vamos a ver si lo vemos en la repetición. Caure per un ajustat 1-2, com dèiem, un Manlleu que s'avançava en el marcador, es posava per davant a l'Electrònic, arribaven però després els dos gols del Vilafranca, totes les dianes que es van viure en aquest partit, que es van poder veure en la primera meitat. Un Martinelli a Manlleu que ja fan algunes setmanes que no té la possibilitat de jugar per pujar de categoria, però sí que l'ambició de quedar el més amunt possible. Més enllà del resultat, més enllà del que va passar sobre la pista, la notícia també es va viure al final del partit, en què aficionats, també plantilla, van poder agrair tota la feina. Era de Moya. Recuperant ara el club hoquei Olot. Ocasió molt bona i gol! Gol de l'Olot. S'avança l'Olot en el marcador. Es posa doncs per davant l'equip de Rutxí. S'avança doncs l'equip visitant. Equip de la capital de la Garrotxa. La compta ara del Cerdanyola. I el gol del Cerdanyola. Empat el Cerdanyola. Cerdanyola 1. Club hoquei Olot 1. Empat el Cerdanyola, club hoquei. Gran gol del Cerdanyola. En aquest pal. Novena amb l'empat a 1 en el marcador. A la primera volta vam empatar també. Olot i Cerdanyola.
I el gol, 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 gol del Cerdanyola, marca Álvaro, marca el Cerdanyola. Gran gol per arrencar la segona meitat de l'equip cerdanyolet. Gerard pierde la pelota i Gerard Oviedo la recupera per part de l'Alcobenda sobre Marcos López, Marcos López sobre Goli, Goli sobre Marcos Alonso amenaça el xut de cuchara, se frena, se tapa, para Gerard Oviedo, para, se arriba a Goli. I gol, gol, gol de Gerard. En media vuelta se ha tirado y ha conseguido el 0-1. 0-1 a favor del Alcorcón. El mismo pase otra vez a Montserrat, aquí el rincón de la pista, abajo pase al rincón. Sigue siendo sobre sí mismo, el ataque tiene controlada el Pedro Comendas. A falta de 15 segundos para acabar el partido. Pelota y gol. A falta de 6 segundos, 0-2. 0-2, gol que consigue Alonso. A Fred Llobet a Pau Zamora. Pau Zamora, vemos rápidamente, ha recuperado la pelota de Alcobendas. Minaya se va con la pelota, pasa tras la portería. Pelota que Javier Minaya consigue controlar. Y el 0-3, y el 0-3 a 8-27. En un despiste defensivo, intentando recuperar la pelota de la portería, Javier Minaya ha hecho el pase. Ha habido cambio, Jorge Marco González que tiene la... O sea, Unai tiene el chut directo y gol, gol, gol. Gol de Unai, el 0-4. 0-4, falta. Doncs ho intenta el Taradell amb Sergi Pla com a protagonista. Bé, sota pals aquí Escarso intenta jugar ja l'alpicat aquesta acció amb Zilken dins l'àrea. El primer! Gol, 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 gol de l'alpicat! Arrenca bé la festa, arrenca bé Gerard amb aquest 1 contra 1 de Zilken. Bona transició i bona definició, eh? Sí, l'alpicat fent gala d'una de les coses que se li dona millor, que és la transició, i el Mats ha definit molt bé entrant a l'àrea. Un ganxo i arrastrat la bola dalt, inapel·lable per Xavi Puiggi. Com s'ha vist? Els tenia molt ben treballats, però era un hockey potser una mica més vistós pel públic, una mica més obert pels dos equips, que si tu... Doncs el gol, anem a veure, sí, sí, acaba entrant aquesta acció, l'ha cantat el públic, doncs el xut de Miquel Serret que acaba entrant, i l'alpicat que marca el 2-0, deies ja, Gerard. Sí, al final el Xavi, el que deia, els tenia molt ben treballats, però feia un hockey molt més vistós pel públic, amb molts més gols, que si l'alpicat tenia el dia, tenia les de guanyar, perquè arribem... Sota enrere, Ballestero, aquí pot provar la canonada, busca penjar l'acció, Iago Vázquez i el gol. Doncs que bé, Ballestero per Iago Vázquez, s'abracen els dos jugadors... I una jugada clàssica, Gerard, de tota la vida, penjada dins l'àrea, gol. Sí, un pivot que li diem, un xut del David molt finet des de mig del camp, el Iago ben col·locat davant del porter, que ha aconseguit desviar, Xavi Puiggi no ha pogut fer res, una bola d'aquestes és molt, molt, molt difícil, a no ser que la toquin. I el capità, cap a Benito, aquí Ballestero, que aquí al terra la lluiten els dos equips, i se l'acaben duent... L'alpicat amb aquesta acció de Miquel Serret. Serret busca l'acció. Quin golaç. Aquí s'ha agradat aquí l'alpicat, Gerard. Sí, sí, molt, molt, molt bon gol per part de l'alpicat. El Miquel ha vist molt bé el Mati que està de segon pal esperant la bola amb l'estic a dalt i s'ha fet el lloc el Miquel i ha penjat una bola espectacular al segon pal. El cercle central la deixava cap a Ballestero. Ara la passada no ha sigut bona. Intenta desplegar-se el Taradell. Anem a veure Crespo i el gol! Doncs el gol del Taradell ha marcat Juli Cardús. Doncs un petit premi, no, Gerard, pel Taradell. Sí, sí, per la seva insistència, el Taradell, com hem dit abans, sí que estava arribant. L'alpicat n'havia tingut bastantes, però el Taradell també n'havia tingut. Jo crec que un golet abans d'acabar potser aquesta primera part era el més just. Ballestero, gol! Doncs que poc li ha durat l'alegria, perquè Gerard Ballestero ha anat pel seu camí, marca el 5-1. Sí, sí, un petit desajust del Taradell en defensa i el David
de categoria. Ho intentava aquí l'alt picat. Bona aturada aquí del porter, Daniel Costa, del Taradell. Exacte, l'eix, un alt picat femení que ahir va guanyar 4-1 al Palafrugell en un partit que es va jugar ahir divendres. Gol! Quan arriba, mira, el gol de Matías Arnaez. Sí, sí. Ha intentat aixecar i picar primer, no li ha sortit, però ha dit cap dins, Gerard? Sí, sí, ha vist el forat a la part inferior de la porteria i el Mati fent gala del per què ha fet tants gols aquesta temporada ha materialitzat aquest sisè gol per part de l'alt picat. Sí, el Matías Arnaez, que és el màxim realitzador de l'alt picat durant aquesta temporada, derrota del Lloret a la pista de l'Igualada per 5-2, feia que el mateix diumenge a la tarda ja estaven matemàticament ascendits a lo que lliga. Doncs sí, així és. Hi va Soto i el gol! Doncs... Dèiem festival de gols, Gerard, doncs estan arribant, eh? Sí, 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 mira que fins ara, amb aquest 5-1 que havíem anat a la mitja part, i que encara no veurem cap més gol a aquesta segona, però no, sí, sí. Al final, els últims minuts del partit, normalment la gent ja es relaxa, entra una mica el factor del cansament i... I molt llarg. Sí, sí, sí. Avui al final això és un partit, com hem dit, moltes vegades intrascendent, i el Vilassana Palau s'estan jugant un passe a la final de... Gol! Doncs al final... El vuitè, ha arribat el vuitè. Doblet de Malstilken avui, també. Doncs... Gol molt semblant al que ha fet a la primera part el Mats, també entrant per banda esquerra del porter i un ganxo ja dalt molt, molt ben ficada. Difícil, difícil pel porter. Aquesta acció, 4 minuts i escaig. Per la finalització, Soto que té ganes de jugar, ok. Soto jugant amb Zilken dins l'àrea i el gol. Quin golàs al primer pal. Defineix de meravella Zilken i marca el 9è de l'alt picat. Sí, sí, el Mats hi té la mida presa, entrant per aquest costat esquerre. I tercer gol del Mats. Que no... Roca, prova el llançament. Refusa la defensa, la pot recuperar Martos. El xut de Max Martos a la mitja volta. L'ha tingut el jugador de l'Arenys Amunt per obrir la llauna. La torna a recuperar l'equip d'Enric Daumal. Gallardo amb la bola, li queda enrere. La perd, surt a la contra per la Frugell. Osori amb la bola. I el gol. El gol del Palafrugell. El xut de Marroca. Ara el Palafrugell ja està amb 4 jugadors. Marc Figa. I el gol. El gol de Marc Figa. El 0-2. Álvaro Osorio. Enrere cap a Marc Figa. Marc Figa de nou. La perd, surt de la contra, Bernat Romero, sol davant del món. Jordi Alucha. Gol. Gol de mà de Jordi Alucha. Al minut 14. 16-36. Tornarà Nil Pascal. El gol. Gol del Palafrugell. Ara sí que l'Arenys de Munt ho té cru. Al minut 9. Es manté el 0-2 el marcador a la pista de l'Espanyol. El que en dèiem, que l'Espanyol pot perdre tranquil·lament perquè si l'Arenys de Munt també perd. I el gol. Gol del Palafrugell. Ara sí que està dat i beneït. Arriba la porteria. Jordi Alucha. L'ha perdut, surt de l'atac el Palafrugell. I ara el gol. El gol de Bielmir. Una nova falta directa. Bernat Romero, que ha vist la targeta blava. Anem a veure què fa Àlex Torres. I el gol. En primera instància havia fallat, però el rebot li ha afavorit i ha aconseguit.